Aquests dies la notícia de la qual més hem parlat ha estat sens dubte el fred que està afectant la major part del país i també altres indrets d'Europa. A Gavà també l'hem notat, tot i que no amb tanta intensitat, i de moment la neu no s'ha deixat veure per aquestes contrades. Sí el glaç, que podria haver afectat les collites de la zona agrícola, com ho va fer el fred abans de Nadal. Els efectes sobre el camp, però, es preveu que siguin mínims i així podrem continuar gaudint de la qualitat de les verdures gavanenques. L'episodi de fred que estem vivint s'ha deixat notar al camp gavanenc, encara que de manera lleu. La glaçada més intensa va ser la del passat 10 de gener, que va fer una capa de glaç a diverses corredores. Però pel que sembla, les collites gavanenques han resistit les baixes temperatures, encara que els pagesos hauran d'esperar uns dies per avaluar la situació. El càstig que li va fer les plantes va ser el diumenge. El que passa que, com que ja venien una miqueta ja escarmentades de la gelada aquella que va fer abans de festes, doncs ara diguem que no han rebut tant. Les plantes no ho veus el mateix dia, segons quines, no? Com que ja tenen el metabolisme que és molt a poc, ara doncs van creixent més a poc, llavors no es nota tant. Els cultius més afectats pel fred són les bledes, els raves i les carxofes. Aquestes últimes, però, són igualment bones per al consum i les fulles cremades afecten només a la seva estètica. Altres productes de temporada, com els espinacs, els alls tendres o els calçots, són més resistents a les baixes temperatures. La situació, però, no és greu de moment. De moment, si va fent això, doncs no farà pas massa mal, penso. Ara, si té ganes de fer més freds, llavors cada cop. Però bueno, ara ja dic, una baixada de temperatures de 2 sota 0 així, un sota 0 penso que ho aguantaran bé perquè com que ara ja han quedat frenades les plantes, les seves fulles ja són més enfortides, llavors ja no agafa allò tan tendre que és el que fa més mal. Així, si el temps no és massa dur amb els nostres pagesos i pageses, continuarem tenint al mercat els productes típics d'aquestes dates: pastanagues, porros, api, julivert, bledes i carxofes, entre molts altres. Productes variats i de qualitat que conserven el tret diferencial del camp de Gavà.